esta tenis. Les llovió en el despertar. En movimiento y pose. Soles, ven soles. Y a la nit de xoguines cantem, ballem i xuguem. Tenim una caixa. Una magnífica caixa. Tu et vols fer la vedet, senyora, però no et penses que jo, si vull, sóc tan bona presentadora com tu. Doncs per la persona. Comencem! Thank you.
per favor, no em facis mal ni mal. Mira que tinc mala sort, vaig a morir sobre Mònica. Esteu jugant, us ha picat una abella? O és costum vostre agitar-vos així? A veure, us heu perdut? No patiu, jo conec el bosc. Eres molt bonica, tinc una flor. Vols que t'ajude? Digueu-me a on anava i jo s'acompanyaré. I tu no fiques eixa cara, que pareix que has vist un fantasma. Roqueta. Com tenim avui tot la llengua? I tu com el tens? Em dic Roc. Para el carro, que ja t'entens. I la teua senyora? Em dic Dolça, sí, em dic Dolça. Però, és cert que tu eres un safà? Fernando és un home terrible sense pietat. Un barbar, un salvatge, batxa. Sí, crec que això diuen els meus enemics. Potser, no ho sé. Que sé que vi us saben fer. Adeu!